d'aquest pacte, doncs diuen que no volen compartir cap espai. Per tant, aquesta comissió el dirigeix la CUP. En les últimes reunions tenia un paper incòmode, que no estava disposat a acceptar l'acord d'aquest nou pacte per la ciutadania, i arran d'això, i especialment la presència en el consistori de Plataforma per Catalunya, que condiciona de forma negativa els plantejaments referents a qüestions d'immigració, tant del Partit Popular com del Partit Socialista com del govern de Convergència i Unió, creiem que per qüestions electoralistes s'ha desmarcat d'aquest pacte. Ho ha fet amb una excusa barata, ho ha fet d'una manera barroera, ho ha fet, jo crec que enganyant, perquè les afirmacions que ells mateixos fan, rotundes, dient que el Partit Popular de Mataró retirarà de qualsevol acord, pacte o negociació a la qual hagi de tractar políticament amb representants de la CUP, jo asseguro que aquestes paraules se les menjaran. Se les menjaran perquè en aquesta ciutat la CUP estem per fer política, estem per tirar iniciatives endavant, estem per fer pactes, si convé, amb les restes de grups municipals, perquè entenem que les prioritats són la realitat del carrer, són una situació econòmica de crisi profunda, són aportar solucions, i això, molts cops, passa per acords entre els diferents grups municipals. Jo penso que des del primer moment aquest pacte els ha anat molt gros i aquesta ha sigut l'excusa perfecta per poder deixar aquesta comissió. Les persones tenim la capacitat de negociar i per tant allà havíem d'estar per elaborar el document al qual ens havien encomanat. És la feina que teníem de fer allà, no una altra cosa. Comissió del pacte hi podem estar tots i les diferències que puguem tenir entre els grups municipals ens les expliquem a fora. Però allà teníem una missió molt concreta, que era l'elaboració d'aquest pacte. I el que aquesta setmana ha fet el Partit Popular és, d'una manera barroera, fent tàctica política, aprofitant-se d'unes circumstàncies puntuals, ha fet una sortida per la porta del darrere d'un pacte que en principi havia de ser beneficiós per la ciutat, perquè havia de traslladar el debat de la immigració en el lloc on pertoca, que és amb una anàlisi profund, sense fer electoralisme, sense fer demagògia, sense fer el que està fent darrerament en els plens municipals Plataforma per Catalunya o el Partit Popular. L'únic que aporten és crispació, més criminalització del col·lectiu d'immigrants, com ha seguit l'última proposta del Partit Popular per prohibir l'ús del burca a la ciutat de Mataró, quan a la ciutat de Mataró no tenim constància de l'ús del burca. Jo crec que una de les coses que ha fet trencar el pacte és que nosaltres vam presentar per escrit un acord intern en el qual els grups que signàvem el pacte de la nova ciutadania es comprometien a tractar tots els temes que fessin referència a la nova ciutadania, a tractar-los internament i no passar-los pel ple municipal. Això el PP, evidentment, davant de la competència electoralista de Plataforma per Catalunya, doncs no li interessa. No li interessa les qüestions de migració, sinó les qüestions electoralistes, i aquesta és l'única raó per la qual han trencat i han sortit del pacte de la nova ciutadania. Aquest pacte queda tocat de mort, no té sentit que la CUP el signi amb Convergència, Partit Socialista i Iniciativa, quan hi ha dos altres grups municipals que faran la seva, i ja sabem què vol dir que faran la seva, o sigui que continuaran amb la seva política de criminalització del col·lectiu d'immigrants. És trist sentir d'un partit que no ha condemnat el franquisme, d'un partit que tot just fa una setmana tenia l'oportunitat històrica d'afegir-se als partits democràtics o que rebutgem el franquisme, com ha passat en el Parlament espanyol amb una iniciativa que condemnava el franquisme i el Partit Popular s'hi va oposar. O partits que tenen delegades del govern com la Llanos de Luna, que fa pocs dies va commemorar col·lectius tan indesitjables com la División Azul Nazi, condecorats amb una medalla per una representant institucional, cosa inaudita a Europa. A Europa, on els estats que han passat per períodes feixistes han condemnat
ret en homenatge a les víctimes del feixisme, prohibeixen qualsevol mena de representació o activitat feixista o nazi, doncs resulta que l'estat espanyol, els nostres representants institucionals, no només no ho prohibeixen i ho criminalitzen, sinó que ho condecoren amb medalles com la que va col·locar la senyora Llanos de Luna. Per tant, és hipòcrita per part del Partit Popular el seu comunicat i sabem que no el compliran. Una vegada més tenim un partit que diu coses que després no compliran, i si no, temps al temps. La solució seria que el Partit Popular, Plataforma per Catalunya, deixessin de tenir polítiques i accions i propostes de caire feixista, racista i que discrimina a un sector de població que són catalans, catalanes, nascuts o no nascuts a la ciutat de Mataró, que viuen, treballen, paguen impostos igual que la resta de persones i que, per tant, es mereixen els mateixos drets i la mateixa consideració que tots els ciutadans. Tenim ara mateix un conflicte polític, un enfrontament ideològic que nosaltres, evidentment, no pensem esquivar i que a partir d'ara, si el debat ha de ser en el ple municipal, ens hi trobaran de front. Que si ells presenten una moció discriminant, ja sigui com les que ha fet la Plataforma per Catalunya o el Partit Popular, nosaltres no només ens hi oposarem, sinó que aportarem iniciatives proactives en favor de la cohesió social, en favor de la convivència, en favor que a la ciutat de Mataró tots ens puguem tractar com a persones i no individus separats en funció de la seva procedència.